Esta que veuen és la campana de l'església de Sant Joan del Mercat. La traslladen juntament amb les quatre que componen el campanar per a ser restaurades. Està considerada la campana d'ús litúrgic més gran de la ciutat de València i és la primera vegada que la baixen des de 1942. Pues la campana es trasladará a los talleres que están en Ontinyent, de Vicente y César, y la campana es netejará lo que es el bronce y restituirá la trucha de fusta, que es como originalmente que estar,